Desestressa't! Semblava que tingués això el cabell xupat per una vaca. Yokoso! Nosaltres som a Aventura per Japó. Avui us parlarem de manga i anime. Volia fer una broma. Vale. Avui ens complau informar-vos que estrenem la nostra primera secció. Perdó. I l'hem batejat d'una manera molt original. Aquesta secció es diu Descobrint Japó. En concret, avui us parlarem de 5 torres i o observatoris, per ser més concrets, que no us podeu perdre si viatgeu al país nipó. Això no vol dir que no n'hi hagin d'altres igual o més interessants, atractives, boniques, però avui us volem parlar de llocs que us podem explicar en primera persona perquè hi hem estat, a quasi tots. A quasi tots. La primera torre de la que us volem parlar és la Tokyo Sky Tree. És la torre actualment més alta del món. La seva alçada són de 634 metres. Està situada a la regió de Sumida, just al costat de Sakusa. Aquesta torre es va inaugurar l'any 2011. I voleu saber una de les coses que més ens va agradar? Quan entres a dintre, primer de tot, què és el que et trobes? Un centre comercial enorme. Enorme, no te l'acabes. I aquestes coses ens encanten. Voleu veure imatges inèdites del nostre primer viatge al Japó? Doncs en primícia us les deixem. Cara de felicitat, sisplau. És cara de que no m'ho crec del tot encara, o sigui... Mira. És que no sé què comprar, no vull tot. Per la nevera, crec. Mira. És que a sobre aquell és el meu llegendari preferit de tots. A més, al centre de la torre hi ha un ascensor que no ho vegis amb l'ascensor. O sigui, va a 600 metres per minut. O sigui, en un plis et plantes a dalt i surts, i a més és que hi ha vidre, val? En els teus peus hi ha vidre i pots veure tot Tòquio des de baix. Sí, tens Tòquio als teus peus. L'entrada a aquesta torre costa més o menys uns 4.200 iens, que vindria a ser entre 35 euros aproximadament. I potser pot semblar car d'entrada, però pensa que estàs pujant a la torre més alta del món. Vull dir, pocs llocs més t'oferiran una cosa així. A més, als voltants hi ha el barri de Sakusa, que si ja de per si us recomanem fer una visita a la torre, just al costat hi teniu un dels temples més icònics i crec que el més antic de Tòquio, que és Sensoji. O sigui que mateu 2 pardals d'un tret i visiteu 2 parades obligatòries de la ciutat. Rere els somnis i els anels, tot solquem el vent. I ara direu, per què estic cantant aquesta cançó si estem parlant de torres? Doncs perquè a la Torre de Tòquio, no la nova Torre de Tòquio, que és de la que hem parlat ara, sinó de la torre actual, bueno, de tota la vida de Tòquio. Mireu el que hi ha darrere nostra. És la Torre de Tòquio. Hi ha un museu que ens va fascinar perquè som molt fans del manga One Piece. I allà podem trobar-hi un museu barra parc d'atraccions espectacular. Aquesta torre no és la Torre Eiffel, sinó que és la Torre de Tòquio. Són molt similars, molt. De fet, les úniques diferències són uns quants metres d'alçada, la Torre de Tòquio fa 333 metres i la Torre Eiffel uns 300, i els colors. La Torre de Tòquio és vermella i blanca i la Torre Eiffel és d'aquest color coure... Com? Coure? El de la Torre Eiffel no sé si és coure, però el que sí que sé és que els colors de la Torre de Tòquio són els que fan la senyalització sobre els avions. El vermell ataronjat, una mica així estrany, i el blanc. Aquesta torre la podem trobar al barri de Minato, just al centre de la ciutat, i va ser inaugurada el 1958. L'entrada a la torre, si voleu pujar a dalt de tot, són uns 20 euros, els que serien uns 2.300 iens aproximadament. Crec recordar que tenim imatges d'aquest lloc. Doncs Quant de temps, ja estem a baix de tot, de tota la torre. Quines vistes més maques. Mira, sí, és que... Mira, és que som els tres, tu, jo Els i la tres? torre. Vinga, No sé, pensa-ho. Oh, i el temple. Felicelo 4, mira el temple. Oh! I la senyora de gran. Bueno, sí, són danys col·laterals.
Està bé, Sí, és molt xulo, la veritat. És que bromes a part, o sigui, Val la contrast, és que el contrast aquest és Tòquio. Mira. Sí, jo també l'he vist. Anem d'esquenes, podem Podem fer el vídeo d'esquenes, sí, home, d'esquenes? sí, com els cracs. Següent edifici. Ens n'anem al Totxo. Què és el Totxo? El Totxo és una cosa que es fa servir per fer cases, que generalment té aquesta... Talla! El Totxo és l'edifici governamental de Tòquio, el que vindria a ser per tothom l'Ajuntament. El de tota la vida. Aquest edifici consta de 2 torres i medeix uns 243 metres. És molt interessant perquè, a part de que és l'Ajuntament més gran on hem estat mai, sense cap mena de dubte, té un observatori a dalt de tot que és gratis. I ja sabem que als catalans lo gratis ens agrada molt. Apunteu, Aquest edifici està situat al barri de Shinjuku. I és que des de dalt tens unes vistes al parc de Shinjuku, a tot el que és el centre, espectacular. No tenim imatges de dalt de la torre, de l'observatori més concretament, però sí que en tenim de quan érem a sota, i així podeu veure la majestuositat que té aquesta construcció. Perfecte, just quan veus aquest arbre, doncs darrere d'aquest arbre hi ha l'Ajuntament de Tòquio, que és molt guai, però... A veure, espera't, anem a fer aquí una visió del... Que no, que és... Vale, ara... Uah. És que és tan alt que hem de deixar el mòbil a terra perquè es pugui veure. Sí, és clar, increïble, és molt veus? heavy. Canviem de ciutat i ens n'anem de Tòquio a Kyoto. I què ens trobem just només sortir de l'estació de Kyoto? Una altra torre! Una altra torre. En aquest cas és molt originals, igual que amb el nom de la nostra secció, la Torre de Kyoto. Fàcil, sencillo i per a tota la família. És una mica més nova que la Torre de Tòquio, va ser construïda el 1964 i fa uns 100 metres d'alt. De fet, és la torre més baixeta de les que hem parlat de moment, però tot i així té unes vistes impressionants. A més, a sota aquesta torre hi ha un hotel i unes galeries impressionants. Nosaltres vam tenir la sort de quan vam anar-hi de poder viure doncs, com és la vida allà a Kyoto per les nits. Igual que és la torre més baixeta de les que hem vist, també és la més econòmica i per 770 iens, que són uns 6 euros, podeu pujar a l'observatori. Per tant, també ens encantaria que si visiteu Kyoto, doncs féssiu una ullada. I ens n'anem a Osaka. Què hi trobem a Osaka? Una ciutat que no hem visitat. Això mateix. Però esperem visitar-la, la veritat. Sí, tenim moltes ganes. En aquesta ciutat hi trobem la torre que frega el cel, anomenada Tsutenkaku. Aquesta torre es va construir l'any 1912 i media uns 64 metres. A aquella època era molt. Ara actualment medeix uns 103 metres. Formava part d'un parc d'atraccions. En època de guerra, cap al 1946, aquella torre va haver de treure's perquè allò era un focus molt Els atacs vulnerable. enemics, imagino, no? Sí. El material de la torre doncs, va ajudar a crear armament i material per poder defensar-se. Però alerta! Cap als anys 50 aquesta torre es va refer. Va tornar a florir. La companyia Hitachi va reconstruir tota la torre posant el seu logotip allà al mig, que encara avui en dia es pot veure brillant. Una de les particularitats d'aquesta torre, a part del seu disseny retrofuturista que ens ha fascinat, és que el 1979, amb l'agència meteorològica, es va arribar a un acord i, depenent del color que hi havia a la torre, la gent podia tenir una predicció més o menys exacta de la temperatura que estaria fent a la ciutat. Això és molt interessant. Quasi tan interessant com el nom del barri, que tinc moltes ganes de dir el nom. Es diu Shinsekai, que vol dir nou món. Tenia ganes de dir-ho, ja està, només volia dir això. Ja ho has dit? Ja està. Ja està. Igual que hem fet amb totes les altres, dir-vos que el preu per entrar a visitar la torre i per pujar-hi a dalt són uns 800 iens. I ja que hi sou, crec que és bastant recomanable que hi pugeu i veieu les vistes d'Osaka. I amb això crec que acabaríem el primer capítol de Descobrint Japó. Si us ha agradat aquesta secció, feu-nos-ho saber en els comentaris, en el botonet de like, compartiu el vídeo, subscriviu-vos si encara no ho esteu i en futurs vídeos us explicarem altres llocs i curiositats del país japonès. Recordeu que ens podeu seguir també a Instagram, a Twitter i a Facebook. Moltíssimes gràcies i ens veiem al proper vídeo de Aventura per Japó!